Agents dels Mossos d'Esquadra de la comissaria de Manresa van detenir el dia 22 de setembre a dos homes i tres dones d'entre 24 i 40 anys de nacionalitat colombiana i veïns de Barcelona com a presumptes autors d'un delicte de furt a una dona de Berga. Segons la víctima, després de fer unes gestions al banc en una sucursal de Berga, va anar a buscar el seu vehicle i mentre feia maniobres va sentir uns cops al vidre del darrere. Va sortir i va veure una dona que li deia que li havia aixafat el peu. Mentre parlava amb ella, una altra senyora es va acostar per alertar-la que li estaven robant la bossa de mà del cotxe. Tot seguit, la dona, que suposadament tenia mal al peu, va pujar a un vehicle i va fugir. La dona va presentar denúncia per la sustracció de la bossa amb uns 4.000 euros. Els Mossos van muntar un dispositiu per tal de localitzar el vehicle i poc després, a la C-16, al terme municipal de Manresa, es va localitzar i aturar un cotxe sospitós. Una vegada escorcollat sota el seient de l'acompanyant del conductor, es va localitzar la bossa de mà que s'acabava de sostreure a Berga. A l'interior hi havia tota la documentació i pertinences de la víctima. Els cinc ocupants van quedar detinguts per la seva presumpta relació amb el furt. Els detinguts van passar el dia 23 a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Manresa.